Bon dia, dos joves detinguts per causar incidents a les festes majors de Santa Bàrbara tenen prohibida l'entrada a la població fins a la celebració del judici per la via penal. Així ho ha ordenat el jutjat d'Amposta després que ahir no hi hagués acord entre les dues parts per a la celebració d'un judici ràpid. Els dos joves estan acusats per amenaces i desordres públics. Esta és la notícia que els destaquem d'avui dimecres 12 de juliol. Siguin, com sempre, totes i tots molt benvinguts a l'Ebre al dia. Els dos detinguts per causar incidents a les festes majors de Santa Bàrbara no podran entrar al municipi ni tampoc acostar-se als dos joves que van amenaçar fins que se celebre el judici per la via penal. Ahir no hi va haver acord per a celebrar un judici ràpid i el jutjat d'Amposta ha pres esta decisió de manera cautelar. El jutjat de l'Amposta ha deixat en llibertat els dos detinguts acusats d'amenaces i desordres públics de Santa Bàrbara durant els bous. Tot i això, ha decidit prohibir-los l'entrada a Santa Bàrbara i també comunicar-se amb les víctimes i aproximar-se a elles fins que se celebra el judici per la via penal. Tot i que en un primer moment s'ha intentat celebrar un judici ràpid, les dues parts no han arribat a una conformitat i això obligarà a celebrar un judici. Tots dos van ser detinguts este dilluns a la tarda durant la celebració dels bous en el marc de les festes majors, després d'amenaçar a dos veïns de la població amb un ganivet i un manxet. Tot seguit, un grup de gent del poble va sortir en defensa seva i va començar a increpar els dos joves amb antecedents i fins i tot agredir-los, fruit del descontentament general de la població, a més dels dos joves que contenen amb antecedents probatoris i altres aldarulls. La Generalitat de Catalunya repartirà vals de 100 euros a tot l'alumnat d'educació primària escolaritzats el curs 2023-2024 en un centre públic de Catalunya o en qualsevol centre privat en règim de concert. Consistiran en dos vals de 50 euros cadascun que s'enviaran a casa dels alumnes durant el mes de juliol. De fet, molts ja l'han començat a rebre. Estos vals podran bescanviar fins al 30 de novembre per llibres, diccionaris, papereria, elements d'escriptura, calculadores, motxilles o fins i tot jocs educatius. Des de la Generalitat, el principal objectiu d'esta iniciativa és pal·liar l'increment de preus de les despeses relacionades amb l'escolarització, uns vals que només es podran bescanviar en els establiments que estiguin adherits a la plataforma. Aquest mes de juliol l'han començat a rebre. Si algú no l'ha rebut és perquè hi haurà diferents fases d'enviament, perquè evidentment totes les dades estan al registre, no, del departament i faran diferents extraccions per tal que tot l'alumnat arribi quan arribi al país, per exemple, doncs estigui dins del registre i puguin rebre. Són vals que es poden bescanviar per material escolar a tots aquells comerços, no? o fins i tot AFES que puguin operar a nivell de compra i de venda i que s'hagin registrat prèviament. És una mesura de govern, és una mesura de tot el govern i fins al 30 de novembre les famílies tenen l'opció de poder bescanviar-los per productes escolars. El que es vol és tot aquest material, no? Que massa vegades és un sobrecost per a les famílies que acabi sent gratuït per a tothom. Junts per Tortosa ha desmentit les darreres declaracions de l'alcalde Jordi Jordan, en què avisava que la situació financera de l'Ajuntament no era tan bona com havia fet bandera l'anterior equip de govern. L'exalcaldessa Meritxell Roger ha recordat quines eren les dades econòmiques del consistori en el darrer dia de mandat. Així ha acreditat que van deixar 12 milions d'euros de tesoreria i 14 milions d'euros en subvencions concedides pendents d'execució.
pregunta, Roger també ha contestat a Jordan sobre el fet que l'Ajuntament s'hauria d'endeutar per pagar una factura de 4 milions d'euros per culminar la compra de la clínica Terres de l'Ebre. L'exalcaldessa ha assegurat que el pagament ja estava contemplat des de la compra del centre fa més d'una dècada i ha assegurat que no hauria de costar ni un euro als tortosins i tortosines, ja que, segons l'exalcaldessa, els 4 milions d'euros es poden pagar amb la pròpia activitat del centre. La formació demana una rectificació pública de l'alcalde. Estem al davant d'un ajuntament sanejat, que hem deixat un ajuntament que disposa de 12.463.000 euros a la caixa en comptes de l'Ajuntament i 14.276.000 si sumem el que deixem a les societats del grup i, a més a més, deixem 14.715.000 euros concedits en subvencions que només han de saber executar perquè ja són a l'Ajuntament de Tortosa. Per tant, a diferència del que ens vam trobar este govern, després d'un govern tripartit com el que tenim en aquests moments, és que les finances ara estan sanejades, no hi ha factures al calaix, hem reduït l'endeutament i ara el que pertoca, per tant, és governar, és treballar, és no fer oposició de l'oposició, perquè de fet és l'únic que hem vist per part del govern actual des de en aquest primer mes que estan governant a la ciutat. I ara seguim amb la campanya electoral per al 23 de juliol. Els candidats ebrencs d'Esquerra Republicana al Congrés i al Senat han reclamat la reobertura de l'Oficina de la Seguretat Social de Móra d'Ebre dintre de les propostes en l'àmbit de polítiques socials i han criticat el PSOE per no haver complert la seva promesa de reobrir aquesta oficina. Norma Pujol, candidata ebrenca i número 2 d'Esquerra al Congrés per la demarcació de Tarragona, ha lamentat que el 2021 el govern espanyol decidís tancar aquesta oficina. Per la seva banda, Joan Aubanell, candidat al Senat, també ha volgut remarcar el paper rellevant que ha tingut Esquerra Republicana al Congrés per poder dur a terme propostes de millora com ara la pujada de les pensions. Una oficina que, com hem explicat nombroses vegades, donava servei presencial i atenció presencial a la gent del Priorat, de la Terra Alta i de la Ribera d'Ebre, a l'hora de fer tràmits que són molt importants per a la seva vida, com poden ser tràmits de jubilació, de viudetat, de la vida laboral, de prestació de maternitat, de paternitat, de prestacions de discapacitat. Per tant, el PSOE, una vegada més, ha incomplert el seu compromís, ha tancat un servei bàsic per aquestes tres comarques i obliga a la gent, als nostres veïns i veïnes, a desplaçar-se a oficines de Reus i Tortosa. Senyor de la Vega va finalitzar la seva intervenció dient, llegeixo literalment, els polítics tenim l'obligació de donar solucions i els socialistes el nostre compromís és tornar a reobrir aquest servei. La realitat, però, no han complert allò que ells mateixos van votar i es van comprometre. El vot d'Esquerra Republicana de Catalunya és un vot que no suma, sinó que multiplica. És un vot triple, i us diria perquè és un vot triple. És un vot triple perquè Catalunya no cal que ho expliquem. Potser algú ho ha fet igual, però ningú més. Ningú ha pagat preus més cars. És un vot pels drets democràtics, això seria un altre bloc, però tampoc ningú ha fet més. Potser igual, però ningú més. Ens ha acusat moltes vegades que hem donat els vots gratis al PSOE, no és veritat. El dia a dia també significa negociar. El 90% de les coses que hem votat han sigut millores del PSOE, que sense nosaltres no haguéssim acabat mai. També Junts per Catalunya ha estat a la Ribera d'Ebre per fer campanya electoral. Ha manifestat la seva oposició radical a la línia de molt alta tensió de Forestalia que ha unit la Franja d'Aragó amb el Baix Llobregat. El cap de llista al Congrés per Tarragona, Josep Maria Cruzet, s'ha compromès a fer oposició frontal a la nova MAT i ha defensat un model energètic basat en l'autoconsum i el principi de proximitat. Per això diu que cal forçar el govern central perquè desestimi definitivament el projecte. I és per això, per la contundència i l'impacte enorme que representa aquesta línia de molt alta tensió en el nostre territori, que Junts per Catalunya manifestem el nostre absolut i contundent rebuig al projecte i ens hi oposem de manera radical.
Aquesta és una infraestructura faraònica, sense cap mena de sentit, que a més a més deixarà una petjada irreparable per sempre més en el temps a bona part del sud de Catalunya, i des de Junts per Catalunya farem tot el possible per parar aquest projecte i que no sigui una realitat aquesta salvatjada. Per això reclamarem al Congrés dels Diputats que el pròxim govern espanyol aturi aquest projecte, no el tiri endavant, no doni llum verda, i que d'aquesta manera quedi clar que els nostres municipis, les nostres comarques afectades per aquest projecte, no donen suport sota cap concepte a aquesta, com dèiem, salvatjada d'obra en el nostre territori, com és el cas avui, com estem a Móra d'Ebre i a la Ribera d'Ebre. I també ens expliquem que Suma i Comú Podem ha celebrat este dimarts al vespre el seu acte central a les Terres de l'Ebre amb un acte a Tortosa i que ha comptat amb la participació de la candidata al Congrés per Barcelona, Aina Vidal, juntament amb la líder dels Comuns al Parlament, Jessica Albiach, i acompanyada des de la candidata ebrenca, Eva Amposta, i l'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan. En l'acte, Albiach ha carregat contra Esquerra Republicana, ja que considera inacceptable deixar governar el Partit Popular i diu si guanya les eleccions. Segons Vidal, cal passar a l'acció i confrontar a la dreta. En el marc de l'acte també es va fer referències a reivindicacions territorials en matèria ferroviària, infraestructures i en defensa del riu i del delta. No només ens hi juguem coses Terres de l'Ebre, ens hi juguem coses generals. D'exemples n'hi donarem molts, i segurament si mirem programes, no? Que sigui una mica més farrós de Sant Denis als programes, veurem com hi ha moltes propostes i hi ha molta feina a fer. Jo crec que estem disposats, i no només ens juguem tot allò que podem aconseguir, sinó que també ens juguem en aquest cas no retrocedir. La crisi social també tenen una dimensió geogràfica i per tant impacten de manera diferent en els territoris. I per això ens trobem en que hi ha alguns municipis, com molt bé s'ha encarregat el Jordi de recordar-me durant aquests anys, en hi ha alguns municipis de Terres de l'Ebre que lideren els rànquings de pobresa i d'exclusió social a Catalunya. I aquesta situació s'ha de canviar. Vosaltres sabeu perfectament aquí a l'Ebre què significa lluitar, què significa no resignar-se, què significa aixecar-se i què significa defensar allò que és important per la nostra terra. Comptem amb totes vosaltres per aixecar no només aquesta campanya, sinó els drets de tots i totes. Mireu, el delta és de totes, lo riu és vida, un cridat durant fa molts anys i ho seguirem exigint també en aquestes eleccions. Si el d'aquest 23J, en aquest cas, votem totes de forma massiva, doncs podrem ser una potència verda en aquest país. Per això vull ser molt clara. Només sumar pot evitar que Catalunya doncs es converteixi en una espècie de desert gris en comptes d'una doncs potència amb renovables que és el que nosaltres defensem. Si Abascal governa, desert gris. Si Yolanda Díaz està en la presidència o al govern, sens dubte tindrem i serem una potència verda. Els arqueòlegs podrien delimitar la totalitat del jaciment ibèric de Tivenys aquest estiu. Això suposaria una gran fita per al grup d'investigació de la URB, que ja fa 23 anys que hi treballa a la zona. Una de les troballes interessants seria un temple que estaria situat fora de les muralles del jaciment. El grup de recerca Seminari de Protohistòria i Arqueologia, Ebre-Sépia, del Departament d'Història i Història de l'Art de la Universitat Rovira i Virgili, ha començat una altra campanya d'excavació del poblat iber de Tivenys. L'objectiu principal dels treballs de Guanya Sud és delimitar totalment el jaciment. Si tot va bé, quan acabarem la campanya, tindrem tot el perímetre del jaciment localitzat. Tot perimetrat, en estructures estruïformes, el que són la muralla i tal. Però ens queda la part de dins, la tenim part excavada, però per exemple, tot aquest sector d'aquí, tot això en principi havien de ser vivendes. I tot això està també ha destacat que la campanya del 2021 van trobar unes estructures curioses fora de les muralles i que possiblement es tractaria d'un temple. Probablement es tractaria d'un espai sacre, és a dir, possible temple que quedaria fora i que estaria associat pues, a la porta que tenim aquí a la meitat i les troballes que hem efectuat a l'interior.
hi ha una mena de banqueta en algunes peces que ens indiquen certa ritualitat. Tot això i la recerca de paral·lels no és un cas únic, com te deia, sinó que santuaris, a tocada de la porta, com, diguéssim, no sé com t'ho diria, mira, actual, res abans d'entrar a la ciutat, no? D'alguna manera me purifico i llavors puc entrar al que és en esta campanya els arqueòlegs també pretenen comprovar la funcionalitat i la relació entre els diferents elements defensius. Ja fa 23 anys que es fan treballs en este jaciment i els experts consideren que és un dels poblats ibers més importants de totes les Terres de l'Ebre i fins i tot del nord-est peninsular. Esta campanya d'excavació s'allargarà fins al 16 de juliol. I ara ens expliquem que Sant Jaume de Benlleu ha tornat a organitzar aquest estiu una nova edició del Buda Bike, que permet conèixer i visitar l'illa de Buda, un dels espais naturals més emblemàtics del Delta de l'Ebre i que es troba tancat al públic tot l'any. El primer Buda Bike serà este cap de setmana, del 15 i 16 de juliol, però en total es durà a terme durant 4 caps de setmana al llarg de l'estiu, en els mesos d'agost i setembre. L'activitat permet fer un recorregut per l'illa de Buda en bicicleta per a conèixer l'espai natural i també s'ofereixen tastos amb productes quilòmetre zero i demostracions de folklore amb cants d'era i ball de jota. El Buda Bike permet l'accés a l'illa de Buda, com hem dit, tancada al públic durant tot l'any i donar a conèixer aquest espai únic del Delta de l'Ebre. Nosaltres, el Buda Bike, diem que és una experiència diferent i pensem que és única, perquè permet entrar a l'illa de Buda en una part de l'Ajuntament, en un local natural també, i dins que ens trobarem? Ens trobarem quatre elements importants per anar-nos, que és pedal, ho diem així, després ho explicarem, pedal, natura, gastronomia i folklore també. Són unes petites coses que fan que el turisme, vulguis o no, creixi i tingui endavant, i gràcies també a l'organitzador de Quatre Camins, perquè gràcies a la seva ajuda podem organitzar unes jornades de Buda Bike com són aquestes, i és una experiència única que els turistes i la mateixa gent del poble, aquí al cap, podrà visitar Buda i passar un matí o un dia esplèndid. Entre setembre i desembre, les joventuts musicals de Tortosa, amb la col·laboració del Consistori Tortosí, duran a terme el segon cicle de concerts d'este 2023. Seran un total de 4 concerts que tindran lloc en diferents escenaris emblemàtics de la ciutat. Una cartellera de qualitat adreçada no només a tortosins i tortosines, sinó també a tots els amants de la música. En este sentit, el 23 de setembre, dins del Dia Mundial del Turisme, els jardins del Príncep acolliran l'Orquestra Camerata 21. El 14 d'octubre el concert es traslladarà al Museu de Tortosa i anirà a càrrec de Ramon Bonet i Silvia Vidal i acompanyat d'una coreografia de Roberto Olivan. El 12 de novembre Anna Brull en recital amb Josep Bufforn interpretaran Felip Pedrell, mestre de mestres a l'Auditori Felip Pedrell. Finalment, el 17 de desembre, en el marc de la Marató de TV3, l'Orquestra de Corda a Cordes interpretarà les 4 estacions de Vivaldi. Són gent d'aquí, que treballen aquí, projecte no s'ho treballa aquí, però també són gent de les Terres de l'Ebre que treballen fora, que projecten internacionalment i que puntualment anem a la realització del concert. I també anem enfocats a seguir ofertant els concerts dins d'escenaris en els que pugueu gaudir el màxim del concert, tant per part del públic com per part de l'intèrpret. I bé, ja des de l'any passat, doncs, això hem tingut el goig d'estrenar musicalment en espais com la Nova Zero, o el Carles Cervantes, o la Sala Nova del Museu de Tortosa, sempre de la mà de l'Ajuntament. Una programació de gran qualitat, també variada, tant en artistes locals com també internacionals, perquè és molt important el posar de relleu aquest talent ebrenc que tenim i del que disposem, però també, i per tant, ser un altaveu, però també el poder disposar, no?, i tenir la presència d'altres artistes, no?, i de, per tant, aquest talent també internacional, i que això també ens permet mostrar i descobrir-lo. Des del govern municipal dir que continuarem apostant per la cultura, que continuarem apostant per la col·laboració en les joventuts musicals, perquè la cultura és un dels eixos principals que volem treballar com a govern i com a ciutat, reforçant la nostra capitalitat en aquest aspecte al conjunt de les Terres de l'Ebre i també la
la idea d'expandir-nos al nord del País Valencià i a Matarranya i Baix Aragó. Anem del dia, ara amb el bloc que dediquem a repassar la premsa del dia. Saludem, com sempre, el nostre company, Tere Camacho. Bon dia, benvingut. Bon dia. Però comencem avui. Avui comencem per eberdigital.cat, un cada dia, que destaca en aquesta hora la notícia de Michel Roger, que replica a l'alcalde de Tortosa que la compra de la clínica Terres de l'Ebre només requerís l'aval del ple, una nova de premsa d'ahir. D'ahir dimarts, de Junts per Tortosa, que va escriure a contestar a totes aquestes declaracions que va fer Jordi Jordan en una entrevista a l'Agència Catalana de Notícies. També podem llegir a digital.cat que s'ha prohibit l'entrada a Santa Bàrbara als detinguts per amenaces i desordres públics des de dilluns quan tindrà lloc durant la celebració dels bous de les festes majors. També podem llegir que la fàbrica Derek Rose de Tortosa ha guanyat per quart any consecutiu el Premi Seguretat Feike o que Ascó celebrarà la tercera edició de l'Ascó Bateca. Passem ara a laguaita.cat, ordre de tanyament per als dos detinguts de la batalla a la plaça de Bous de Santa Bàrbara. El jutjat d'aposta posa en llibertat els dos acusats però els prohibits d'entrar al municipi i contactar amb les víctimes. També altres notícies, una notícia econòmica, les Terres de l'Ebre registren el 2022 el major descens de l'atur dels últims 17 anys. Explica laguaita.cat que la batalla afecta positivament tots els sectors i situa en més de 8.000 el nombre d'aturats a les comarques ebrenques. Acabem el pas a la premsa digital amb imaginaradio.cat, igualment destaca la notícia de Jesús Tortosa i la replica a Jordi Jordan sobre la clínica Terres de l'Ebre, o també que Junts alerta que Pedro Sánchez és un lloc amb pell de corbe i que no funciona la casa de Fusta de Rufián, un acte de Junts que es va celebrar a Tortosa. Ara sí, passem al quiosc, comencem pel diari de la Guàrdia, l'OCDE, alerta que un 28% dels llocs de treball a Espanya seran robotitzats. Explica la Guàrdia que l'aplicació de la intel·ligència artificial afectarà tots els sectors i l'automatització rellevarà les ocupacions menys qualificades. Fotografia per a Jaume Collboni i Xavier Trias, titula Estrena Fugaz a Barcelona. El punt avui, per la seva banda, en clau esportiva del Barça, titula en una entrevista de Joan Laporta, diu Laporta que el Barça ha sortit de l'hospital i torna a fer vida normal. Fotografia per on està una onada de calor que ha afectat aquests dies bona part del país i també en les Terres de l'Ebre. En cas encara passarem més calor, diu que els pics extrems seran més freqüents i també fora de l'estiu. Passem ara al diari El Periódico. L'OTAN beneeix una missió espanyola a Eslovàquia. Explica que el president del govern confirma que ha augmentat la seva implicació de l'exèrcit davant Rússia a la frontera d'Ucraïna i Sánchez reclama més vigilància sobre el Sahel. El diari Ara titula que Feijóo intenta frenar l'eufòria després del debat amb Sánchez. El líder popular demana als seus que no es confiïn, diu Feijóo, que hem guanyat un debat, no les eleccions. Els socialistes, per la seva banda, volen girar full i se centren en destacar les mentides del candidat del Partit Popular. Passem ara a repassar la portada del diari Tarragona, que explica que Tarragona registra més treballadors que mai. El sector serveis, sobretot el turisme i també la indústria, tiren l'activitat del 2019 al 2022 i Tarragona és la província catalana que més creix. Fotografia per aquesta aparició d'un cadàver d'un xiquet d'entre 2 i 3 anys a la platja de Roda de Barà, diu el diari investiga l'aparició d'un cadàver d'un xiquet de curta edat a la platja de Roda de Barà i també explica el diari que podria tractar-se d'un migrant que viatjava en una patera. Acabem el repàs de la premsa del dia al diari El País. El PP ha avançat 2 escons després del debat entre Sánchez i Feijóo. Diu que la dreta se reforça sense arribar a la majoria absoluta, segons les seves enquestes que recordem se fan diàriament. Veiem que avui el Partit Popular ha pujat una mica respecte a les seves descendències del país. Dani Camacho, moltes gràcies. Te'n vas a festes, així que tinguis molt bones festes. Gràcies. Nosaltres ara fem una petita pausa al programa, tornarem tot seguit amb l'espai de l'entrevista, avui amb l'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan.
Seguim a l'Ebre al dia. Avui a l'entrevista rebem l'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, quan encara no ha complert un mes al càrrec, que volem parlar amb ell de l'estat de la ciutat i de tot el que ha començat a fer a l'Ajuntament de Tortosa en just aquests 25 dies que duen governant a la ciutat. Jordi Jordan, bon dia, benvingut. Hola, bon dia. Suposo que deu costar, no?, posar-se al dia en un consistori de la magnitud, no?, de l'Ajuntament de Tortosa, i porten, diguem ara, just 25 dies al càrrec. Sí, evidentment, durant aquests dies el que estem fent és conèixer, no?, a tots els departaments, fer moltes reunions amb molta gent, tant de dins de l'Ajuntament com de fora, per a fer una diagnosi de quina és la situació i quines línies dur a terme, no?, durant aquests propers 4 anys. Els últims dies, a través d'una entrevista a la CNN, vostè ha denunciat que, per dir-ho així, l'anterior govern no els ha posat les coses fàcils en el traspàs. Fins i tot ha arribat a dir que en algunes qüestions partixen de zero, perquè pràcticament no tenen informació. Sí, la veritat és que el traspàs va ser una reunió de 20 minuts, on la senyora Roger només estava dient, repetint, que si n'havia d'anar a una altra reunió, com si fos més important això que donar informació a l'alcalde de Tortosa després de 16 anys, no?, governar la ciutat pel mateix partit polític, o també, no?, vaig explicar que es van esborrar tots els correus electrònics de l'alcaldia d'aquests últims 16 anys. Per tant, la informació que tenim és molt limitada, però de totes maneres continuarem treballant i estic convençut que ens sortirem més enllà d'aquests entrebancs que posa l'oposició. Vostè ha explicat el tema de l'esborrat dels correus de l'alcaldia com un exemple de destrucció, d'informació que s'ha produït a l'Ajuntament de Tortosa. En tot cas, el que diuen els alcaldes és que no hi havia informació important en els nostres correus d'alcaldia. Que no és un correu personal de l'anterior alcaldessa, sinó que és el correu de la institució, de l'alcaldia. Hi havia multitud de peticions d'entitats, de reunions, de qüestions, no?, que s'adrecen allà, com ara mateix ja estem generant en aquests moments, i tota aquesta informació ha desaparegut perquè, de manera estranya, no s'han borrat tots aquests correus d'aquests últims 16 anys. Per tant, jo crec que això és evident, i molta gent ens ho està dient, no, és que havíem enviat una petició, havíem enviat un correu. Al final és una anècdota, però que també demostra, no?, la manera de fer de l'actual grup que està a l'oposició. A què creu que es deu, no?, el fet de desborrar això, per exemple, no?, els correus d'alcaldia? Suposo que el que volen és no facilitar per a més, no?, la feina al nou govern, i de fet això que diuen que ens deixaran aquests 100 dies, jo crec que ja és evident que no és així, perquè ni abans de començar a poder governar ja han fet aquestes accions i altres que anirem explicant conforme les anem detectant. D'aquestes declaracions que va fer en l'entrevista de l'Agència Catalana de Notícies, que per dir-ho així ha donat molt que parlar aquests últims dies, vostè lamentava, no?, que entre les herències que s'han trobat hi ha aquest pagament de 4 milions d'euros per a culminar la compra de la clínica Terres de l'Ebre. Ahir l'exalcaldessa Meritxell Roger li demanava una rectificació perquè insistia en que aquest préstec no l'haurà de fer l'Ajuntament, sinó la pròpia clínica, que es pot pagar, no?, amb l'activitat del centre. Este préstec l'ha d'avalar i autoritzar l'Ajuntament de Tortosa, que és el que jo vaig dir a l'entrevista, i computa per al deute del conjunt consolidat del que és l'Ajuntament i totes les entitats, perquè vull recordar que la clínica Terres de l'Ebre forma, com a societat municipal, forma part del grup on està l'Ajuntament, i per tant qui l'autoritzarà i qui avalarà serem l'Ajuntament de Tortosa. Per tant, no he de rectificar res, i el que és evident és que aquesta operació s'havia d'haver fet abans de les eleccions. De fet, s'havien iniciat els terminis, però la senyora Roger les va aturar de manera irresponsable, perquè ella es va centrar, no?, en les obres, en fer moltes accions abans de les eleccions, i evidentment demanar un préstec de 4 milions d'euros a les portes de les eleccions és el que no va voler fer, i ara només assumir nosaltres l'alcaldia hem hagut de córrer, i jo mateix li vaig haver de demanar a ella que convoqués el Consell d'Administració de Tortosa Salut, perquè encara no s'han pogut fer els canvis com és habitual, perquè això té tot un procediment, i hem accelerat lo màxim tots els informes. Hi ha tota una qüestió administrativa. Ahir mateix vam tindre l'informe final per part del secretari i la intervenció, i avui s'ha convocat la comissió corresponent, i tot i així s'estan ja pagant tota una sèrie d'interessos. Estem parlant de 20.000 euros al mes
que ens toca pagar els tortosins i tortosines, i tot això per la irresponsabilitat de la senyora Roger de no haver fet les coses quan tocava, que era abans de les eleccions, però com se va dedicar a la política d'aparador, doncs en aquesta situació estem. Per tant, nosaltres complirem, convocarem aquesta comissió i aquest ple demà mateix, però si estem aquí és perquè la senyora Roger ha actuat d'una manera totalment irresponsable. Ara li anem a preguntar, estan fora de termini, eh? Crec que s'hauria d'haver fet aquest pagament abans del 30 de juny, s'estan pagant interessos, i per tant el ple per autoritzar aquest préstec serà demà mateix? Serà demà mateix perquè una vegada vam assumir l'alcaldia, el primer que se mos va dir va ser això, que ja estàvem fora de termini perquè hi ha tot un procés administratiu que s'ha de complir, i una vegada hem demanat tots els informes als diferents el diferent personal de l'Ajuntament, bàsicament secretaria i intervenció, quan han arribat aquests informes, que van ser ahir mateix, han fet ja les convocatòries. Però això, insisteixo, s'havia d'haver fet abans i la senyora Roger no ho va voler fer perquè, evidentment, suposo que el que volia era amagar-ho i, sobretot, dedicar-se a fer el que va fer, que és gastar-se molts de diners, no, del romanent de l'Ajuntament abans de les eleccions per una qüestió electoral. Vostè també ha posat en entredit la salut econòmica de l'Ajuntament de Tortosa. Va dir que la situació no era tan bona, no, com en feia bandera l'anterior executiu. Sí, en aquests moments del romanent que tenim d'aquest any, que pràcticament eren 5 milions d'euros, només queden a la caixa 30.000 euros. Insisteixo, de 5 milions d'euros de romanent, només queden 30.000 euros a la caixa, perquè la senyora Roger se ho va polir tot abans de les eleccions. I estem a meitat d'any, estem al juliol, acabem de començar el juliol. Per tant, jo crec que qualsevol tortosí o tortosina, si analitza la situació de 5 milions d'euros de romanent, se mos han quedat 30.000 eurets, si se me permet l'expressió, per acabar l'any en este romanent. Un romanent que no era de la senyora Roger, el romanent era dels tortosins i tortosines, perquè a veure, la senyora Roger confon la ciutat en ella, i ella no és Tortosa, com s'ha demostrat a les eleccions, que hi ha un govern d'esquerres i alternatiu al que ella representava. Per tant, aquesta és la situació, i a més tampoc s'ha fet cap previsió en relació a tot el tema vinculat, per exemple, a la despesa energètica, a la llum, no?, que està pujant a totes les famílies, però també a l'Ajuntament. No s'han tirat endavant mesures per baixar, no, les factures de la llum a través de la transició energètica, i moltes altres qüestions que estem detectant i que, evidentment, este govern haurà d'entomar-les durant els propers mesos i anys. Ahir Meritxell Roger va assegurar que va deixar a la caixa 12,4 milions d'euros. No sé si els han trobat. Bueno, això és la tresoreria. Només faria falta que no estiguessin aquests diners. Això és habitual, però això és com si una persona cobra la nòmina a principi de mes, però diu, no, jo he cobrat això, però no té en compte la hipoteca que ha de pagar, la llum que ha de pagar, l'aigua que ha de pagar, l'alimentació que ha de pagar i les despeses que ha de pagar. Per tant, el que és evident, no, és que este govern, en només 25 dies que portem, el que hem detectat és que la situació econòmica s'haurà de posar a ordre perquè no hi ha hagut una previsió de cara a l'any que ve en l'augment dels interessos dels bancs, en les despeses energètiques i en moltes altres qüestions que anirem explicant. Ara ho deia, duent just 25 dies en el càrrec, en què han volgut centrar-se aquests primers dies a l'Ajuntament, en posar ordre a aquestes finances, o hi ha algun altre tema en què s'han volgut centrar especialment? Evidentment, hem hagut de posar ordre en aquesta situació dels 4 milions, que ha sigut un tema recurrent. Evidentment, també hem conegut i estem treballant en tots els ajuntaments, com en tots els departaments, com és habitual, no?, del propi Ajuntament. Però, per exemple, una qüestió que també ens ha tocat centrar és en la Festa del Renaixement, que comença la setmana que ve. I aquí també hi ha hagut, no?, una renúncia de la persona que dirigia la festa durant aquests últims anys, i per tant hem hagut de centrar-nos en focalitzar també molt el treball, i ja hem fet algun anunci, no?, com que farem una Festa del Renaixement més inclusiva, més accessible, i en algunes novetats dins de lo que es pot. I altres qüestions són del dia a dia, és a dir, hem intentat millorar la neteja en alguns aspectes. Esta setmana també convoquem la Junta de Seguretat Local en la visita del conseller d'Interior, també per a treballar de manera conjunta entre totes les forces de seguretat que hi ha a la ciutat, i que també és un tema, no, que preocupa a la ciutadania. O també li podria dir, no, que hem creat més aparcaments
de motocicletes a la zona on l'anterior govern tenia reservat precisament, no, aparcaments per a cotxes. Però bueno, són accions que en aquests moments només portem 25 dies. Jo vull destacar que l'Ajuntament de Tortosa vam aprovar el Cartipàs la primera setmana. Avui, per exemple, crec que s'aprovava en posta, o molts ajuntaments encara ho estan aprovant aquesta setmana, i déu-n'hi-do, en aquests pocs dies, no, tot allò que estem fent en un canvi, no, de govern després de 16 anys. Ha nombrat diverses coses, com per exemple la festa del Renaixement, com deia, han tingut una mica que organitzar-la ara a correcuita, és la setmana que ve, però sí que heu anunciat, no hi ha un pla d'impuls de cara a les noves edicions? Sí, evidentment, nosaltres ara el que hem fet és centrar-nos en aquesta festa del Renaixement, incorporar algunes petites novetats, com li comentava abans, però també hem anunciat que el que volem és fer un pla estratègic de com millorar la festa del Renaixement, que és el que com a govern també volíem. Evidentment, la festa del Renaixement és un èxit i sempre ho serà, i també aquí cal agrair tota la feina feta durant tots aquests últims anys, però més enllà d'això pensem que també és millorable, i en aquest pla estratègic de cara a les properes edicions intentarem millorar en alguns aspectes, no, que creiem importants, com el rigor històric, o també innovar i que no sigui sempre el mateix, que és una de les coses que nosaltres diem i defensàvem. Com han suplit aquesta renúncia a la direcció de la Festa del Renaixement? Pues en molts de voluntaris i en molta feina per part del regidor Víctor Grau, que està des del dia després de la possessió del canvi de govern treballant de manera ingent sobre la Festa del Renaixement. M'ha comentat també que convocaran la Junta de Seguretat Local. El cert és que des que és alcalde s'han produït dos incidents greus, per dir-ho així, a la ciutat. Una pallissa al nucli antic, este diumenge un apunyalament a Ferreries. Per tant, dues situacions en molts pocs dies, no? Que m'imagino que els hi preocupa. Sí, també durant les eleccions, né, va passar el mateix en l'anterior mandat, si recorda, al barri de Sant Llàtzer, que també va haver un episodi d'aquestes característiques, i per tant, com és un tema que preocupa i que volem treballar-hi al màxim, el que hem fet és convocar la Junta de Seguretat Local, que la presideix l'alcalde, en la presència del propi conseller d'Interior, on vindran tots els cossos de seguretat, Mossos, policia local, evidentment, Guàrdia Civil i Policia Nacional, per a continuar treballant, no, d'una manera coordinada entre totes les forces de seguretat a la ciutat. Per tant, és una prioritat millorar, no, la percepció i la seguretat a Tortosa. Té data ja esta reunió? Sí, serà esta setmana, no recordo si és demà mateix, crec, i per tant vam fer les gestions la setmana passada, i crec que és demà o passat demà que farem esta junta de seguretat. Parlem de qüestions que s'han tractat en aquests 25 dies de govern. Per exemple, han decidit personar-se en el cas Efial a partir d'una moció que va presentar al ple la CUP. Sí, esta és una qüestió que se va precipitar perquè la CUP va presentar esta moció, però que totes les forces progressistes que donen suport al govern ho havien dit en campanya. Hi ha un cas, no, que afecta presumptament el nostre ajuntament, vinculat al 3% de l'antiga Convergència, on diu que s'hemos afectat en 1.055.000 euros. Se va estafar, no, el nostre ajuntament, i nosaltres el que hem dit és que volem arribar, no, al final, com han fet altres ajuntaments que han estat en la mateixa situació. L'anterior alcaldessa evidentment no volia, perquè està directament afectada, perquè ella era la regidora d'Urbanisme i la presidenta de GUMSA, que és l'empresa d'Urbanisme Municipal, però nosaltres pensem que el que cal és defensar els interessos dels tortosins i tortosines. Evidentment respectem la presumpció d'innocència, i avui mateix ha firmat un decret, no, d'expedient per a fer, no, que l'Ajuntament ens poguessin personar a l'Audiència Nacional, perquè vull recordar que és un cas que va començar al jutjat del Vendrell, però com se va fer molt gran i va afectar diferents ajuntaments vinculats a Convergència, ha acabat anant a l'Audiència Nacional, en aquest cas a Madrid. Altres temes pendents. Pel que fa a la construcció del nou hospital, segons Salut encara està pendent la cessió dels terrenys. Com està aquest assumpte? És una qüestió que estem revisant també, de les coses que han fet ja alguna reunió, però que encara no tenim tota la informació al damunt de la taula, però que és evident que ens preocupa i que la nostra prioritat és poder facilitar aquests terrenys i exigir a Salut la construcció del nou hospital.
i una vegada tinguéssim tota la informació damunt de la taula, ho explicarem com no pot ser d'una altra manera. Vostè, des de Movem Tortosa, també des del Parlament de Catalunya, la seva etapa com a diputat ha fet sempre la construcció d'aquest nou hospital. Ara sembla que Salut sí que ha posat, no?, marxes forçades en aquesta ampliació de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta. Han començat ja les obres del pàrquing i s'ha adjudicat ja també la primera fase de l'ampliació. Des de l'Ajuntament de Tortosa, en aquest sentit, doneu totes les facilitats a Salut per a tirar endavant? Bé, és que aquestes obres són unes obres que primer van començar quan es van adjudicar quan jo encara no era alcalde, però que tampoc depenen directament de l'Ajuntament. És a dir, això són obres que fa el Departament de Salut de la Generalitat i, per tant, són unes obres que en aquest sentit estan en marxa. El que sí que nosaltres demanem i exigirem, més enllà d'aquestes obres i d'aquesta ampliació, que és una solució ràpida per a aquests propers dos anys, és que s'avanci en la construcció del nou hospital. Jo, com a parlamentari, vaig aconseguir aquest 500.000 d'euros per al pla funcional, que me consta que ja s'està redactant per part de Salut de la Generalitat. Sí que veiem un canvi d'actitud en aquest sentit, no?, en relació a el que fa uns anys defensava Salut, i per tant el que ara hem de fer és treballar de manera conjunta entre la Generalitat i l'Ajuntament de Tortosa per a que realment, no?, pugui ser una realitat aquest nou hospital el més pront possible, i aquest és el meu compromís i tota la meva força en aquesta línia anirà així. Per què? Pues perquè pensem que Tortosa i Terres de l'Ebre mereixem un nou hospital com altres ciutats del país, i perquè a més com a capital sanitària també, no?, ens volem potenciar i donar un bon servei al conjunt del territori. Altres inversions, no?, que estan compromeses per dirigir per l'anterior govern, està per exemple el tema del pavelló dels Josepets o de la tercera sala de l'auditori, que depenen en aquest cas dels pressupostos generals de l'Estat. Es tirareu endavant tal qual estan? En això ho estem també estudiant, perquè ja ho he dit, encara no ho he fet públic, en el sentit que també volem revisar, i ho estem fent, tots els diferents expedients, i sobretot revisar les quantitats, i per tant les quantitats econòmiques del que realment costa, de les subvencions que hi ha, i la seva viabilitat tant tècnica i econòmica. Llavors, una vegada tinguéssim clares totes les xifres, anunciarem que és allò que realment se pot tirar endavant i no, però la nostra voluntat, ho he dit moltes vegades, és que tot allò que econòmicament i tècnicament sigui viable continuï tirant-ho endavant. Les tres forces que estan al govern de l'Ajuntament de Tortosa vau signar aquest acord amb la bandera del canvi, del progrés. Com creu que ho notarà això la ciutadania? Bé, jo crec que molta ciutadania ens felicita cada dia pel carrer ja simplement pel fet de la regeneració de 16 anys al mateix Ajuntament, al mateix partit, i per tant estem reunint-nos amb molta gent que no eren atesos, que no se'ls escoltava, i això ja crec que ja és positiu perquè l'alternança democràtica és molt important en la nostra societat. I després nosaltres ho vam explicar en la roda de premsa del pacte i en el nostre acord. El que volem és impulsar tota una sèrie de polítiques que vagin en la línia de millorar Tortosa. Evidentment, aquí parlem de l'aposta per l'habitatge, que ha de ser clau durant aquest mandat. Apostem també pel patrimoni històric com un punt important de desenvolupament. Tot el tema que fa referència a les polítiques socials, llars d'infants, polítiques per a la gent gran. També volem millorar el tema de la neteja, el tema de la seguretat que abans he explicat, que ens han posat a treballar. O altres aspectes importants és obrir la ciutat al riu, que és una de les assignatures pendents que tenim com a Tortosa, i també, evidentment, tota la projecció econòmica, donant suport al comerç i també facilitant l'ampliació del Catalunya Sud i l'arribada de noves empreses, com també vam anunciar ja la setmana passada. Tot i que duen poc temps al govern, la coordinació, la comunicació entre les diferents forces del govern municipal funciona? Funciona, és molt bona. Jo crec que per a tots ens ha servit durant tots aquests anys el fet que, si fa uns anys no ens vam saber posar d'acord, finalment ho hem fet, i la veritat és que estic molt satisfet de tota la coordinació interna entre els diferents membres que formen part del govern i donen suport. Jo crec que Tortosa ha votat durant tres mandats consecutius majories progressistes. Això són els números i és la realitat, i els regidors
que ja així ho demostren, i crec que tots hem après la lliçó, no?, de que el que hem de fer és treballar de manera conjunta, més enllà dels egos i dels protagonismes personals, i que l'important és aplicar polítiques a favor de la ciutat en funció dels nostres postulats i de les nostres maneres de fer entendre d'entendre la política. I sobretot un altre missatge que també vull llançar és governar per a tots. És a dir, no es pot governar només per a uns, com passava fins ara, sinó que la nostra voluntat és governar per a tota la ciutadania, pense com pense i hagi votat a qui hagi votat. Què espera dels dos grups que han quedat a l'oposició? Per una banda, Junts per Tortosa, que ja els han dit que els hi donaran 100 dies, no?, per deixar-los governar, i per l'altra, la CUP, que va facilitar la investidura i que, sens dubte, serà clau, no?, al llarg de tot el mandat per tirar endavant molts de temes. Jo crec que hauríem de dividir-ho perquè no és la mateixa actitud la de la CUP que la de la senyora Roigé. Jo, diguéssim, esperaria, sent molt positiu, una oposició constructiva i una oposició de col·laboració, no?, per part de la ciutat. El que veiem fins ara amb la senyora Roigé no és aquesta actitud, perquè ho estem veient ja des del mateix traspàs, encara que intente, no?, de cara a la galeria dir una cosa, la realitat és una altra. De la CUP sí que espero esta oposició constructiva i poder acordar, no?, polítiques a favor, no?, de la gent i del canvi. Però de totes maneres jo també dono temps a l'oposició per a que demostri si realment el que vol és construir, no?, una ciutat millor o simplement intentar desgastar el govern i posar pals a les rodes. Avui estem a 12 de juliol, suposo que l'espera un estiu de molta faena, no?, a l'alcalde de Tortosa. Sí, la veritat és que sí. Vaig renunciar a ser diputat, no?, al Parlament de Catalunya, que era un compromís meu. També un altre compromís era la reducció dels sous com a alcalde i dels càrrecs polítics a l'Ajuntament, que hem complert. I, evidentment, durant aquest estiu treballarem molt. De fet, treballem, no sé si ja són 10 o 12 hores al dia des del dia de la possessió, però és normal, perquè vull dir, al final, si ho fem és perquè volem i perquè també, no?, tenim tota la il·lusió i tota la força per a fer-ho. I aquesta és la meva prioritat en aquests moments, millorar la ciutat de Tortosa en tots els aspectes que puguem. Doncs li agraïm moltíssim que hagi estat avui al nostre programa i això, que tinguem molt bon estiu. Moltes gràcies, bon dia. I bé, nosaltres amb l'entrevista, com sempre, posem el punt final al programa. Per part nostra, res més. Que tinguem molt bon dimecres.